És evident que tractar aquest debat i fugir de les qüestions que han passat des del primer debat al segon pues bueno, resulta ridícul. És a dir, sobretot perquè en aquest any han passat moltes coses i tenen que veure amb els expresidents. Hem tingut eixa detenció i de Zaplana en l'operació Erial, que es troba en presó, l'expresident Zaplana. Hem tingut les imputacions del senyor Camps, de l'expresident Camps. Hem tingut l'assenyalament de fets provats dintre d'una sentència de l'Audiència al Partit Popular per finançar-se il·legalment les campanyes municipals i autonòmiques del 2007 i 2000 i les generals del 2008, on el que se diu és que el fet de que Camps no forme part, diguem, d'aquest seguit de condemnats, és probable que siga per haver confessat els líders de la trama, donant lloc a que poguera fugir-se, no?, per el temps de la formalització de la seva confessió. Han passat moltes coses. Però, clar, quan parlem d'aquest debat, hay que parlar d'aquest trident, de Zaplana, Olivas, Camps, però també hay que intentar fugir del nom propi, perquè, en definitiva, volem regular una norma que valga per a presidents honrats que deixen de ser presidents i, fins i tot, tindre amparo normatiu per a presidents deshonrats poder tindre la capacitat de llevar-los els seus privilegis o la seva, almenys el, diguem, la consideració protocolària. Quan baixem al detall, jo he de confessar que me sembla algo primari, perquè parlar d'una oficina o no me sembla primari, sincerament. El problema de que no es quiera andaban la primera, el primer intent de reforma, no va a ser una oficina. No va a ser una oficina. Y ya está. Y hay que dirlo. Va a ser. ¿Quién era el papel que debía de tindre un expresident cuando deixa de ser president? Y per tant, si la seva ubicació o la manera de retornar la seva experiència com a president ha de estar en un òrgan com el Consell Jurídic Consultiu. I alguns ho defensen, però tècnicament no ho sostenen. És un fet purament econòmic. I per tant, parlem de sueldos. Parlem de sueldos. Parlem de les coses. És a dir, un expresident ha de tindre alguna compensació econòmica en la seva transició o no ha de tindre-la? Perquè ni siquiera els que defensen que se mantinga en el jurídic consultiu saben defensar quin és el paper que va a desenvolupar un expresident que no té per què tindre una capacitat jurídica com per estar a l'altura d'un òrgan com el Consell Jurídic Consultiu. I per tant, l'única raó objectiva és que allí tenen un sueldo assegurat. Per tant, parlem d'això. No era una oficina, no era una assistència, no era un cotxe oficial. Era tindre o no un sueldo. Això és el que ens va desunir. Això és el que ens va desunir. I per tant, parlem clarament. Jo crec que ha fet un bon exercici el senyor Emilio Tormo parlant de si tenim que posar-nos d'acord en si ha de tindre algun tipus de compensació econòmica en una transició a que puguen reincorporar-se. Parlar això, de dir que és que no vamos a condenar a la indigència, bueno, se diu en cada barbaritat de la trona de les Corts, condenar a la indigència a un expresident. Jo, sincerament, crec que hay que anar a la base de l'assumpte i és quin paper volem que desenvolupen els expresidents i si creguen que hi ha algun òrgan o no on tinguen una capacitat de retornar la seua, el seu coneixement. I nosaltres apoyem que siga el Comitè Econòmic i Social com a figura que representa, almenys al nostre parer, una transcendència a l'hora de valorar i opinar sobre un marc que tinga referències en matèries econòmiques, laborals, socials del nostre territori, no jurídiques, que efectivament ha de tindre un caràcter purament tècnic. I l'altre, el si hem de tindre algun sustento, podem parlar-lo, però ja els anuncio així, perquè no anem a anar a enganys. El meu grup parlamentari no donarà suport a ninguna tramitació i posterior votació d'una llei que torna a incloure els expresidents en el jurídic consultiu. Jo preferís eixir del bucle i no tornar al desastre que va ser la primera tramitació, perquè alguns se van enrocar en no voler posar llum i taquígraf a una evidència, i és que alguns opinen que han de tenir un sou.
perquè no saben argumentar políticament per què s'ha de mantindre la figura d'expresidents dintre del jurídic consultiu. Per tant, faríem un exercici honest si parlàrem de la raó que ens va arribar a la frustració en el primer intento. I si ens posem a parlar clarament, segur que arribem a acords, perquè fins i tot el meu grup parlamentari considera no hi la indigència, sinó que també se mereixen algun reconeixement dels presidents. I no ens fa por parlar d'aquest tema. Gràcies.